s'estic boig per tu. Em passo els dies fent del partit. Com et puc estimar? Estigui a prop o lluny, feliç i acabat. Per tu. Sé molt bé que des d'aquest lloc jo no puc fer cap gol per tu. Però en cada jugada hi veig reflectida la teva llum. Per tu. Quan comenci aquest